El que va iniciar les 24 hores va ser la colla del Pa amb Tomàquet, i això era una colla heterogènia, plena de vigor, com totes les joventuts ha tingut cada generació, i en el nostre cas va ser que era el final del franquisme, i per tant, escolta'm, era allò un espai important de llibertat. No? Per què no fem, entre cometes, un homenatge en aquest motoret que ens porta a tot arreu des de fa tants anys, i agafem i veiem quina resistència té. I llavors va ser quan vàrem dir, escolta'm, 24 hores, a veure si la resisteix. 5, 4, 3, 2, 1, 0! Comença la 40a edició de les 24 hores internacionals de resistència anticopa de la Barcelona. Les 24 hores, a part de que tenim moltíssimes visites i arriben a venir aquest cap de setmana, tot el cap de setmana 30.000 persones, el que nosaltres com a Ajuntament el que ens interessa moltíssim és que creï poble. I aquest esdeveniment esportiu crea realment poble, no? Hi ha moltíssimes activitats paral·leles que es fan mentre es fa hi ha la tirolina, hi ha helicòpter, hi ha grups musicals, hi ha el castell de foc. La veritat és que és tota una festa, no exclusivament festa esportiva, sino festa de lleure. La primera vez que vine a correr a esta prueba de Gixá fue entre los 80 y los 90 más o menos, que fue la zona de las fábricas. Y bueno, para mí era un reto muy grande esta carrera y todo el mundo hablaba de esta carrera, ¿no? En aquella època. Per mi tot va començar quan era ben petit. El meu pare em portava a veure aquesta cursa quan es feia al camp de futbol, a l'altra banda d'on es fa ara. I des de ben petit que va ser un somni, no? Poder guanyar les 24 hores. Per mi les 24 hores és una de les coses més importants que corro durant l'any, perquè sempre he estat en el paddock des de petita. El meu pare havia corregut, havia fet de mecànic amb els equips i jo sempre he estat allà fent la cursa infantil, vivint la cursa des de dins. Les 24 hores són especials des del divendres que arribes fins que el diumenge acabes la cursa. Cada volta és diferent, cada any és diferent, tot i que el circuit sigui igual, la moto sigui la mateixa, no saps què t'espera a la curva següent. Doncs el nostre somni de sempre ben petits ha sigut córrer Lliçà d'Amunt i jo crec que és el nostre objectiu que teníem els 4 participants de l'equip i poder arribar a competir amb pilots professionals com són el Mena, el Javier García Vico o altres pilots que han anat passant al llarg dels últims anys. Un dels meus somnis era poder córrer les 24 hores i l'any passat les vaig córrer i a més vaig ser el pilot més petit en poder-les acabar.